Benvinguts a una nova edició del programa Busquem Respostes a Vallès Oriental Televisió. Avui comencem temporada i ho fem amb un format una mica diferent de l'habitual. Avui tenim dos convidats, i són dos perquè han insistit en què per explicar el seu projecte eh, ho havien de fer entre tots dos perquè s'explicaria molt millor i es complementaria molt millor. Ens parlaran de la realitat del poble gitano a Catalunya i també de la seva realitat educativa. Els presento, ells són la Susana Martínez, que és coordinadora econòmica del projecte FAGIC. Benvinguda, Susana, gràcies. gràcies. I José Antonio Moreno, que és coordinador de l'AFAGIC, que és la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya. De, Catalunya. de Catalunya. Doncs, bueno, moltes gràcies per venir al primer programa d'aquesta temporada. Us convidem perquè aquest dilluns veu ser a Canovelles, on es va celebrar una jornada amb tota la comunitat educativa mm -hmm. sobre aquest projecte que vosaltres heu dut a terme a Canovelles de, de, de parlar, de donar a conèixer la història del poble gitano entre la comunitat educativa i de fer una tasca pedagògica. No? Ah, Expliqueu-me, per començar, aquest projecte de Canovelles, en què consisteix per què s'ha fet i d'on ha sorgit? No sé si qui comença dels dos. Tu, José Antonio. Doncs resulta que fa uns anys nosaltres duem a tema des de la federació un programa d'administració laboral que, significa, que es diu que era botí, que en castellà significa jo treballo, i per fer una mica de propaganda sobre aquest projecte vam trucar a totes les associacions que nosaltres tenim federades a la nostra federació, i un dia va trucar a l'associació que tenim federada de Canovelles, una associació gitana, i va comentar que, ens agrada, que els agradaria poder participar, poder inscriure'ns en aquest programa. Ja recordo que un dia vam vindre el tècnic d'allà, la tècnica d'allà, de Canovelles, en, en, en conjuntament amb un en conjunt de famílies gitanes del, del municipi, van arribar, vam prendre un contacte, i després, amb el temps, eh, recordo que l'Ajuntament de Canovelles va fer una proposta a un grup de mares que hi ha a Canovelles que volen estar muntant una, una associació. Mares i gitanes. Mares gitanes, mm -hmm. sí, sobretot per mares, bueno, són famílies joves, són eh, homes i dones, però és veritat que les dones tenen molt protagonisme en aquesta associació i l'Ajuntament els va proposar que si volem fer alguna cosa relacionada amb el poble no al municipi. Les mares els van comentar que ells coneixien la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya i que ens truquessin a nosaltres. Llavors me'n recordo que un dia em vam rebre una trucada d'un tècnic educatiu d'allà, del municipi de Canovelles, eh, i ens va comentar que els agradaria que nosaltres anéssim allà, al municipi, que volíem fer coses amb el poble gitano. O sigui, en termes molt, molt generals. Llavors hem... vaig parlar-ho amb la Susana i vam decidir, bueno, doncs, abans de dir què podem fer, no podem fer res sense primer parlar amb la família, saber què volen. Mm, no? Vam anar allà, que no ho veiem, me recordo que va ser a la biblioteca de, del municipi, ens va rebre el, el tècnic, una altra tècnica també de participació, i un conjunt de, de sobretot, mares, eh, no? sobretot mares. Va ser un contacte molt, molt curiós, no? Me'n recordo que les mares primer estava molt reticent, ¿no? a veure què, què ens diran aquestes persone no? aquests no sé. gitanos que diuen que venen, que venen de la mina, que un es politòleg, l'altre és economista. No? Era una mica estrany no. però bueno, a mesura que va començar la reunió i es va desenvolupar no? van, van guanyar una mica de confiança amb, amb aquestes família i va, es va desenvolupar molt. Bé. Llavors que van fer en aquesta reunió. que fer va ser com una de d'idees a veure què era el que ja volíien fer allà al municipi. Llavors van sortir moltes propostes i una d'elles era que la, totes les famílies volien que els seus fills coneguessin a persones gitanes que, que haguessin tingut un èxit educatiu. Volien que tinguessin referent, perquè normalment quan un gitano sempre escolta moltes notícies negatives relacionades amb el seu poble, però en canvi les notícies positives és molt més difícil que les trobin. Llavors, a nosaltres ens va semblar molt bé i vam, començar, vam parlar després amb l'Ajuntament, ens vam, vam incorporar al al grup educatiu d'entorn mm -hmm. i vam decidir doncs, fer aquest projecte que consistia en fer xerrades sobre història i cultura de Pobre als alumnes de 5è, 6è de, de, del centre d'educació primària i després també als alumnes d'educació secundària, mm -hmm. tots els centres, després també fèiem xerrades amb les seves famílies sobre què és l'educació i quina és la situació de Pobre en a l'actualitat. I explicant el vostre exemple. També, Tan sí. Bé, no? Sí. perquè vosaltres dos, diguéssim, heu trencat tòpics. Heu trencat sí. tòpics o ja no és un tòpic que una persona, diguéssim, de la cultura gitana tingui una carrera universitària? Bueno, sobre, sobretot el que suposo que hem fet és que sí que saben no? que hi ha gitanos o i sigui, gitanes que estudien, però potser pensen que venen de famílies diferents a, les que, a la realitat que hi ha can Canovelles. No? i nosaltres el que hem volgut explicar allà ja era que els meus pares i els de Canovellas seran i els de José Antonio també eren els mateixos que ells, persones que tenen uns recursos limitats, que, que són del barri de la mina i que també hem, hem tingut dificultats, no?, i, i sobretot veure que, que ells també poden tenir un fill com nosaltres, Eh, malgrat que no tinguin recursos suficients. Uh -huh. I quina resposta trobàveu a les escoles i als instituts quan anàveu a xerrar amb els alumnes? Què us trobàveu? Què us preguntaven? Què és el que...? La primera pregunta sempre era... I vosaltres sou els gitanos de la mina? Era una mica així, com... I es quedaven un, una estona així, pensant i mirant-nos d'arriba avall. no? I, I després ens va sorprendre molt algunes anècdotes que, que podem explicar. Que el... Aquesta era la primera reacció, però, quan acabaven la xerrada, eh, ens demanaven autògraf. Ah, havia... monos. Cuba, no? monos! Però... I això ens, ens va sorprendre moltíssim, i, i sortíem d'allà nosaltres també molt contents de veure l'efecte que provocava això. Uh -huh. I no eren només persones gitanes les que volien un autògraf. Clar, o... perquè aquestes xerrades no anaven adreçats només a nens de... a nens gitanos, sinó a tota la classe, tot l'aula o tot el curs, no? Sí. Per normalitzar-ho, per dir, bueno, és que tothom uh -huh. ha de conèixer la realitat, i no? Una mica uh -huh. això, no? Sí, sí, també és una història, nosaltres quan expliquem la història de pro-gitano, és veritat que va dirigida sobretot per Pobla però és una història de, de Catalunya, perquè la història de Pobla ah. no es podria entendre si no parléssim de la història de Catalunya, però també és veritat que les persones que senten que, senten que la seva cultura potser està, es troba en una situació de, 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 desavantatge respecte a les altres cultures, sí que es sentien molt identificats amb la, amb la, nostra història. No? Per exemple, jo també me'n recordo una, una escola, no me'n recordo, si, no recordo el nom, no sé si era... Joan Miró, o el Congost, mm -hmm. o Quatre Vents, em sembla, i vam anar a fer una xerrada, i hi havia molt, molts alumnes, molts alumnes, perquè cada xerrada que feia, a millor hi havia 50 persones, 50 alumnes. No? Uh em -huh. I me'n recordo que hi havia una noia d'origen africà, que s'aproximava molt a la, a la Susana, no? i feia moltes preguntes, no? però, uh -huh. i tu, com et maquilles d'aquesta manera? Sí, o tu... et maquilles massa. I jo deia, ui, que difícil, aquestes situacions, sí. no sé, no? Uy, que, què <laughs> passava després? Però generava molta curiositat, no? Sí. Però nosaltres, ui, a veure què, què passarà, no? I quan va parlar, vam, uh -huh. trobar que mostrava molt d'interès molt, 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 molt d'interès. I clar, nosaltres cada cop que sempre expliquem la història del poble gitano també la relacionem amb la història d'altres pobles, poble jueu, per exemple, poble àrab, i d'altres minories que també van patir com a poble gitano, per exemple, l'Holocaust o altres persecucions. I quan acabàvem aquesta les persones gitanes, la, els alumnes gitano i també els alumnes que potser els seus pares són d'origen immigrant o d'origen estranger, doncs es sentien molt identificats amb el nostre discurs i els agradava molt i per tant vosaltres creieu, doncs, que ha servit per a alguna cosa, que hi ha nens que han descobert eh gràcies a vosaltres i també, òbviament, a l'actitud dels seus pares i de les mm -hmm. seves mares, doncs, que no hi ha... que totes les portes les poden obrir, no? Sí, jo crec que els nens gitanos han han guanyat credibilitat perquè si miren la paraula gitano al diccionari, els defineix com eh trapacero. Eh, Trapacero, no sé què és. Trapa... Trapacero és una persona que estafa o obra con engaño. Ah, vale. I... Això és lo que el que surt al diccionari? A la RAE. Sí, a la RAE. Sí, a la seva cinquena excepció. Wow. Llavors, clar, començant per... No? Sí, sí. Sí, I començant per aquí, no, ja, ja tenen problemes de credibilitat. Clar, Després, els mitjans de comunicació, alguns d'ells, surt una imatge que no els beneficia, tampoc. I jo crec que en aquell moment van guanyar una mica de credibilitat enfront front la resta. No? I la resta d'alumnes doncs, van veure que si ells es poden sentir identificats amb algunes dificultats, també es van fer forts, no? Uh -huh. I van veure que es podien superar. Perquè una de les coses que aquest dilluns veu dir a Novelles, que el vostre exemple, que després sí que m'agradaria que m'expliquéssiu vosaltres una mica la vostra història i també amb quines dificultats us heu trobat, no? Però veu dir que eh, cada vegada serem més, no?, els joves, que puguem ser de... de... De del poble gitano, que tindrem cares mm -hmm. universitàries i accedim, seguim doncs, economistes o sociòlegs o advocats, o el que sigui. No? Vosaltres vau dir això, cada vegada serem més. Perquè hi ha un canvi en aquest aspecte? Clar, nosaltres, sobretot, el principal canvi és la dignitat. Nosaltres estem duent una... una tasca molt important a l'actualitat, que és dignificar la història i la cultura del poble gitano. Perquè el poble gitano Només escolta notícies negatives, acostuma a escoltar notícies negatives i, i, i té molt poca informació sobre la seva història. Nosaltres volem dir, aquesta és la nostra història, nosaltres tenim aquestes persones que són referents per nosaltres i hem d'estar completament orgullosos de ser el que som, que ja, ja ho estem. Però aquest és el nostre missatge, que volem que el coneixement que existeix sobre el poble es faci molta difusió i que el poble també sigui conscient de la seva història, mm. que és molt interessant. Sobretot, eh, si em permet, sí. eh, nosaltres, la societat ja ens mira bé, no? com sempre dic, perquè portem una carpeta, som universitaris, i sembla com que nosaltres som diferents a la resta. No? I nosaltres el compromís que tenim, i crec que el compartim amb, amb molts joves amb carrera universitària, gitanos també, és eh, defendre la, els nostres avantpassats, els nostres avis, els nostres pares, els nostres oncles que no saben llegir o no han anat a l'escola. O sigui, que, que, perquè la iniciativa i, i el sacrifici ha sigut d'ells. Nosaltres hem aprofitat l'oportunitat. Ara, referent al que em deies, no?, a la imatge, també el que són els mitjans de comunicació, uh -huh. uh, és veritat, no?, és veritat que moltes vegades es parla en negatiu i que les coses positives es destaquen poc, no? Però també és veritat, ara parlàvem de la mina, doncs que moltes vegades hi ha un conflicte real, no? Uh -huh. I això també és una realitat, no? És una realitat que prima més o menys. És a dir, uh, en aquests moments, mm, diguéssim... El, que, que, les comunitats, per exemple, en uh -huh. qualsevol lloc, o en llocs concrets, generen més notícies positives o negatives? Estem parlant de, del, del... del poble gitano i, de realitats concretes. Tu en parlaves de la mina, mm -hmm. podríem parlar de Sant Roc, a Canovelles. Mm, també podríem parlar de Canovelles, tot i que potser són realitats diferents. Mm -hmm. És a dir, em refereixo que una realitat no pot amagar l'altra, no? Clar, el que passa és eh, quin és el focus de la notícia, no? Per què no el focus es centra que el poble gitano, per exemple, que, que, que a Catalunya una gran part viuen una situació socioeconòmica molt complicada. No? Trobem molt poques notícies que, que expliquen aquesta, aquest tema. No? En canvi, si, potser sí que s'entra més quan hi ha un petit conflicte, sí. no? que potser no són tan comuns. No? Bueno, Però... I que moltes vegades, si es parla d'aquesta situació socioeconòmica, es dona la culpa al mateix Clar. poble o a la mateixa família o a la mateixa com que no volguessin sortir d'això. Sí, nosaltres no. també diem no? que, que si, alguna, si alguna persona fa una cosa que està mal feta, es eh, culpa a esa persona. No es pot culpabilitzar tota la comunitat, que és el que fan els mitjans de comunicació. Uh -huh. I, I, bueno, i, no sé, al barri de la Mina, jo poques vegades he vist que surtin notícies positives. Al barri de la Mina són molts joves, universitaris, també, o que estan cursant estudis superiors, i això no surt... jo, jo no ho he vist mai, no? I uh -huh. també m'agradaria que això sortís a més freqüència. El que estem fent avui aquí a mi em sorprèn molt, no? de, que, de que hi hagi mitjans de comunicació que, que volen que aquesta realitat surti i, i ho agraïm moltíssim, ja, la realitat. Quina pena que no surti sí. a més llocs. Cost, costa, molt, és veritat que moltes persones quan escolten la paraula gitano sembla que s'activa alguna cosa dintre del seu interior que el faci posar-se estar en alma. No? En alguns casos, quan hem fet xerres en algunes escoles, algun centre ens comentava que si s'explicava la història del poble gitano era una cosa una mica injusta o, per, la resta de les minories que hi havia a l'escola. No? Llavors, jo que és, per exemple, sóc una persona, un gran defensor de la interculturalitat, jo crec completament en i crec que els moviments migratoris són un procés que mai acabaran i ens hem d'acostumar perquè això és la democràcia i considero que tothom ha de tindre llibertat per poder expressar-se en vol. Però diem que la història del poble gitano és una història europea, completament europea, perquè a diferència d'altres comunitats, els gitanos no tenim un estat no tenim un país que sigui la nostra referència, que es protegeixi la nostra cultura, que la difongui, sinó per nosaltres, la, la nostra casa és, és sobretot Europa, que és el principal continent on la gran majoria de tots nosaltres vivim. Llavors, si no és en Europa que es defensa, s'estudia i es difon la història del nostre poble, a on es farà? En aquest aspecte, actualment, diríeu que hi ha racisme o discriminació? A, a, on? a per exemple, a Catalunya? Sí, sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha. Per exemple, mira, ahir allí està molt explicat algunes dades. Mira, tenim una enquesta, la més recent, és un eurobaròmetre que, va fer, que va fer la Comissió Europea a l'any 2015 i a una de les preguntes era si les persones es trobarien a disgust si el seu company de feina fos gitano, no? Llavors, un, sembla que era, si no recordo malament, un 19% deia que, que sí, no? Un 19% que potser pot resultar que aquest percentatge, si ho comparaves amb la resta d'estats europeus, no, era molt, no era molt alt, no? Però després hi havia una pregunta molt interessant. I era, en el cas, bueno, doncs igual City, la pregunta era, és independent que tinguis un fill o no, però en el cas de que tinguis un fill, o deixaries que el teu fill, o et trobaràs còmode si el teu fill es, mm. tingués una relació sentimental amb una persona d'etnia gitana, et trobaràs còmode i el 40% dels enquestats del, de, de, l'estat va contestar que no. Llavors aquí sí que és bon racisme. sé sí, sí, sí que n'hi ha jo crec que hi són dades també, hi ha moltes dades del CIS. I de tots els estaments, és a dir, social, des de les administracions, us hi trobeu també, per exemple, amb aquesta discriminació, diguem-li? Això és un tema una mica complicat, no? Eh, nosaltres eh, portem una reflexió, perquè tampoc n'hi ha dades no?, per, per poder parlar, i sí que ahir vam dir a la xerrada un tema que, que anava adreçat una mica amb aquest, amb aquest missatge, no? I és que la, vivim viviment democràcia, no? I i les institucions públiques han de reflexionar la, plural, la pluralitat de la societat, també als treballadors, no? I ens preguntaven si això passa uh, amb el poble i si estem reflexats dins de les les, administ de les administracions com a treballadors. I vam parlar de que al 2014 hi havia 302.607 eh puestos de treball de funcionaris i si sí, la població catalana gitana representa un 1,06% de la població, eh, hi haurien d'haver un, aproximadament uns 3.207 llocs de funcionaris dirigits a la població gitana. Sí. I vam pensar, això passa, no ho sabem, no tenim dades. No? El que sí que sabem és que el nou producte de joventut gitana, que, que nosaltres utilitzem aquest terme per parlar de, de joves com nosaltres, que n'hi ha molts eh, formats, doncs aquest producte de joventut gitana està preparat per això. I si no passés, si no estem dins i de, de l'administració pública, difícilment ocuparem càrrecs a l'empresa privada. Nosaltres considerem que l'administració no està preparada quan es troba un gitano que està qualificat sent una mica incòmoda. No? Per exemple, això no significa que tota l'administració sigui, sigui així ni molt, ni molt menys. Eh? I A més, recone, reconeixem que l'administració i sobretot a Catalunya s'ha fet un gran esforç per, que le, per reconèixer el poble gitanó, no? que després ho podem comentar. Però què ha passat? Diguem que amb l'arribada de la democràcia i l'estat de benestar aquí a Catalunya i no? aquí a l'estat, van dur a terme moltes polítiques dirigides cap al poble gitanó no? però d'una manera, amb una filosofia molt paternalista, molt buenista, no? de jo que sóc l'administració, tu i tant, no ho potser, que estàs en una situació molt complicada, jo t'ajudaré, però com jo vull, perquè tu no estàs capacitat per decidir el teu futur. Això s'ha fet, malgrat que nosaltres tenim moltes crítiques a aquestes polítiques, hem de reconèixer que ha tingut alguns resultats, perquè hi ha persones que vivien una situació molt complicada i gràcies a la democràcia, gràcies a l'estat de benestar, no s'han han pogut cobrir moltes necessitats. Però què passa? Sempre l'administració se centra en millor de que el poble ha de tenir millor educació, ha de tenir una millor situació socioeconòmica, que són necessitats molt importants i molt urgents cap al poble gitano, però què passa amb aquelles persones, amb aquell gitano, que han aconseguit tindre una, una educació, tindre que, estigui, que estan completament qualificats, doncs la relació amb aquestes persones és una relació molt estranya, perquè no estan acostumats a veure sí. a persones gitanes que poden tenir una relació d'igual. Com vosaltres. Igual, igual, igual. Sí, i no parlem, bueno. clar, eh, molts de nosaltres, dels gitanos formats, treballem dins de les organitzacions gitanes i és així perquè ens agrada i ens mou la causa i és devoció, no? Però, clar, també, no només hem estudiat i ens hem format per decidir per la comunitat gitana, sinó també per la societat en general i estem preparats per això també. vosaltres us hi trobeu, vosaltres que esteu plenament formats i que, més, bueno, com qualsevol jove, diguéssim, si truqueu portes, quan truqueu una porta i les hores, bueno, d'on ets, no sé què, ah, jo de la mira, som gitano, canvia la cara de la persona que està parlant amb tu. Clar, és que ara ens movem també en un ambient on ja. qui ens escolta ja li sé. agrada. Ja, Eh, no ho sé, encara. Ja. A la meva mare, al meu pare sí que li va passar, clar, no estaven formats, no sé quina serà la reacció. Vosaltres heu tingut moltes dificultats, o més dificultats que un nen que no sigui gitano per accedir a la universitat, i ja no em refereixo als tràmits burocràtics, sinó a l'hora doncs, de eh, superar etapes escolars, eh, reticències familiars o, o socials... Heu tingut més dificultats que un nen que no sigui gitano en aquest aspecte? Bueno, jo, en, jo sempre he parlat molt bé dels meus, profesor, dels meus professors, perquè per mi han sigut tan importants com la família, no? Però sí que recordo una etapa a batxillerat on una empresa externa realitza un test psicotècnic per veure quina sortida professional s'ha sí. de tuar més. I recordo que a l'abrir aquesta carta em deia que no tenia capacitat per, per fer cap estudi universitari i que no estava integrada, no? I aquesta paraula integració em va fer molt mal i clar, tu veies que hi havia molta gent que... que li va sortir a la majoria molt bé i a l'obrir això doncs, vas... has de reflexionar una mica. Vaig guardar la carta, la tinc a, ca... a casa i no la vaig obrir mai més. Però sí que et fa mal això i... i i jo crec que determinades paraules s'haurien d'evitar una mica quan són tan joves, perquè si m'ho donessin ara no passa res. No? Però, Però res. una cosa que sí que s'havia parlat i que s'havia sentit molt és, per exemple, i amb, i en escoles, per exemple, doncs jo mateix alguns mestres en barris doncs, com Sant Roc o així, és que hi ha molts nens doncs, que venen poc a l'escola. L'absentisme escolar és alt. I això sí que és una realitat, no? Això està canviant ara? És a dir, això és una realitat que ja està canviant. És feina és, és que vosaltres també intenteu fer, que per part de la mateixa comunitat eh, es, es vagin, diguéssim, uh -huh. superant aquests reptes? I, bueno, a part de la nostra federació, eh, aquí a Catalunya hi ha moltes altres organitzacions gitanes que, que treballen per diferents àmbits. Aquí a Catalunya tenim una funda la Fundació Privada Pere Closa, per exemple, que un dels seus objectius també és reduir l'assentisme i ho fa d'una manera molt, molt eficient, no? Sí que, sí que és una cosa que també per nosaltres és una prioritat. És veritat que existeix sí que hi ha absentisme, però també és veritat eh, que s'està disminuint i que hi ha molt més problemes també. Per exemple, els professors, ahir hi havia moltes preguntes i una de les preguntes que vam estar molta estona, ni vam dedicar molta estona, era per què els pares no deixen els seus, alum... els seus fills anar d'excursió. Això era una prioritat per tot el professor. Sí. Per nosaltres, a lo millor, això bueno, és molt important, que els alumnes també assisteixin a les excursions i van fer propostes per com aconseguir-ho. Però per nosaltres és molt més important de com aquest alumne pot aconseguir una, una data escolar o acabi la, seva, acabi la seva educació amb èxit. No? Mm. Llavors... jo, per exemple, mai he anat de Colònia i... i no ha sigut cap problema. No? Clar. Llavors... I a més, hi ha molt més alumnes també que tenen una bona assistència. I... Per, per tant, encara que hi hagi bona voluntat, a vegades sempre ens mirem les coses des del nostre punt de vista i no des de l'altre punt de vista, no? i pretenem que l'altra persona sigui com nosaltres en comptes de nosaltres adaptar-nos amb ell. No? Si el nen no va d'excursió i el nen li és igual, vull dir, no ho sé, no? Clar, això és molt important. No? Nosaltres a vegades parlem que ha de que l'escola s'ha de gitanitzar, no? en el sentit de que quan una persona, una, un alumne, Gitano, arriba a l'escola no troba res identificatiu amb la seva cultura. Es troba uh -huh. en un entorn completament aliè a més no es parla mai de la història del cultu i cultura de no es parla de la data més important del nostre poble, i aquí és, on, és, el lloc on hauria de, de ser. No? Llavors, si aquestes coses es fessin, si el poble quan arriba a l'escola, es sentís identificat, segurament les coses millorarien. No? Uh -huh. ah, hem d'anar acabant. Diríem que hi ha feina per les dues bandes, potser? Clar que sí. Sí? Sí. sí. sí, Però, sí comenta això que vas dir ahir. El mm? que vas dir ahir també. Sí. sí, nosaltres el que passa, sempre diem que és veritat que és una, per aconseguir la millora del poble gitano, no només la societat en general ha d'actuar, sinó també el poble gitano, no? Però també, igual que quan parlem de política fiscal, tothom està d'acord que la persona que té més ha de contribuir més. Quan parlem del poble gitano, la societat en general, parlem del mateix, no? Qui té més recursos? Qui té més coneixements? La societat en general. Perquè si mirem les dades, el poble gitano es troba, malauradament, en una situació de... molt precària. Llavors, demanem més a la societat en general perquè són les persones que ara mateix tenen més recursos. Però, com has dit abans, sense paternalismes, no? Clar, intentant sempre evitar las, el paternalisme. Bueno, pues, José Antonio i Susana, moltes gràcies... per haver vingut a, a Vallès Oriental Televisió a parlar-nos de la vostra realitat i de la vostra feina, i espero que no sigui l'última vegada que, que estigueu aquí amb nosaltres. Gràcies i fins una altra. A vosaltres. Acabem aquí el primer programa de la temporada. Tornarem la setmana que ve, com sempre, amb una nova entrevista. Bona setmana.